l'artista descobreix afinitats subtilíssimes, lligams invisibles en la realitat màgica de les coses, relacions que hom no pot explicar-se però que resten vívides, com un enigma que devora. Apareix llavors la funció del vident. Vaig néixer el 7 de novembre de 1920. Quan tenia 5 anys, els meus pares em dugueren al col·legi de les germanes franceses de la Presentació i després en els germans de la doctrina cristiana, perquè els meus pares eren catòlics i conservadors. La família Perucho prové de Pinyana, un poble del Pallars. El cognom Perucho és italià i està documentat a Catalunya des de l'any 964. Va ser l'avi de Joan Perucho qui va decidir d'instal·lar-se a Barcelona i obrir una botiga de teixits, que més tard heretaria el seu pare, Manuel Perucho. El pare de Joan Perucho va conservar la botiga al barri de Gràcia. Es dedicava als negocis, però al mateix temps s'interessava per la cultura. Tenia una bona biblioteca, amb els clàssics del segle XIX i autors contemporanis. Manuel Perucho es va casar amb una vídua, Jesús Gutiérrez, que tenia dos fills del seu anterior matrimoni, Ernest i Rosa Jordana. Rosa va ser una de les primeres dones d'Espanya amb carnet de conduir. Els Perucho eren una família menestral i acomodada. Després, quan jo tenia festa en els col·legis i a l'institut, el meu pare s'obsessionava amb l'idea de que em tenia que educar pel treball, que la vida no es donava perquè sí, es tenia que guanyar la vida. I em va fer anar a la botiga on escombrava la cera amb els aprenents. I després fer paquets i portar els paquets a les senyores que compraven. Això per mi era un turment tremendo, perquè a més pensava que si alguns dels meus coneixebles passaven i em veien, doncs seria la riota després per els meus companys d'escola. Però amb el temps vaig creure que això estava molt bé, perquè m'educava pel treball, cosa que he fet tota la meva vida. Quan va esclatar la Guerra Civil, el 1936, Joan Perucho tenia 16 anys. L'any següent va ser mobilitzat. S'incorporà a les bateries antiaèries del Carmel i participà des del bàndol republicà en la defensa de Barcelona. L'any 1939, pocs dies després de l'entrada de l'Exèrcit Nacional, va ser de nou mobilitzat, ara pels vencedors de la guerra, i va prendre part en la conquesta de Maó, darrer reducte fidel a la República. Bueno, en acabar tot això, vaig llicenciar, vaig tornar cap a casa i el meu pare em va dir, què vols fer? Vols continuar estudiant o vols quedar-te a la botiga? Jo te la deixo, te la dono perquè em retiro. Jo això de comerciant no m'agradava massa i li vaig dir que volia estudiar. Diu, què vols estudiar? I em vaig dir, vull estudiar filosofia i lletres. Cap de les maneres, em va dir, de cap de les maneres. Em moriràs de gana. Diu, has de fer advocat. Jo, com que era un bon fill, llavors es creia molt en els pares, vaig fer la llicenciatura de dret sense cap mena de vocació. Durant la seva època d'estudiant a la Universitat de Barcelona, Joan Perucho inicia la seva carrera literària. Primer com a poeta en castellà i com a crític d'art a la revista Alerta del Sindicato de Estudiantes Universitarios, on també col·laboraven els seus amics Néstor Luján i Antoni Vilanova. Després, i gràcies a Josep Palau i Fabra, Perucho comença a escriure poemes en català que publica a la revista Poesia i s'integra als corrents de la resistència cultural de l'època. També participa en la redacció de la revista més important del període, Ariel, que s'edita entre 1946 i 1948. La passió de Joan Perucho pels llibres antics es remunta a aquesta època d'estudiant. El primer llibre de bibliòfil que va adquirir a la llibreria Porter va ser un exemplar de l'Araucana d'Ercilla del segle XVIII, amb gravats a l'acer. Els llibres antics han estat una font d'inspiració constant per a la seva obra literària. He estat sempre un lector impenitent.
i m'he llegit tot el que em queia entre les mans, i el que enviaven els editors i el que jo comprava al mercat de Sant Antoni i a les llibreries. I ho feia segurament per preguntar-me sobre l'existència del món. Què hem vingut a fer aquí? Què hem vingut a fer en aquesta, en aquest planeta? No tenia cap sentit de que tants segles que naixessin, les persones naixessin, es casessin, s'enamoressin, tinguessin fills i finalment es morissin. Carai, quina cosa més estranya. Dic, això ho trobaré segurament en una nota a peu de pàgina en algun llibre rellevant, però mai el vaig trobar. I aleshores vaig pensar que si no hi havia a la cultura moderna aquest llibre, potser que estigués a la literatura antiga, i vaig començar a mirar i comprar llibres antics, que llavors, en la meva època, no volien ningú i eren baratíssims. Ja sabia escriure i feia versos. I una vegada vaig connectar amb l'Eugeni d'Ors, i l'Eugeni d'Ors em va dir, miri, pel tipus de literatura que vostè fa, a mi em sembla que tindria que tenir un segon ofici. És el que em deia el meu pare, naturalment. Dic, el segon ofici el tinc, però no m'agrada. Que és, esclar, jo sé que un metge, si no li va la medicina, mata els malalts, i un arquitecte se li caven les cases. Hi ha un gran plet, no el podré guanyar mai. Diu, faig oposicions, que és el que fa el 80% dels espanyols. Vaig fer oposicions, em va sortir judicatura, i vaig treure les oposicions. I això em va ser la meva sort, perquè no vaig tenir mai cap amo. Sempre tenia com a amo el president de l'Audiència, que no ni em coneixia, o bé el Ministeri de Justícia, que anunciava les seves visites, cada tant en tant, i t'avisaven 15 dies d'anticipació. El 1946, seguint el consell d'Eugeni d'Ors, Joan Perucho fa oposicions per jutge a Madrid, on coneix Vicente Alexandre, José María Valverde, Damaso Alonso i Benjamín Jarnés. L'any següent, Perucho s'incorpora com a jutge a la Granadella, una petita població de la comarca de les Garrigues. Al començament no té experiència, la feina el desborda i està a punt de renunciar. S'inicia aleshores la seva passió pel col·leccionisme. Jo vivia aleshores amb els notaris, teníem un pis, hi havia una dona que ens feia el menjar i ens rentava la roba, que es deia la Quica. I la Quica, veient que jo em portava, anava carregat sempre amb cadires i amb llibres vells i amb cofres i tot plegat, un dia em va agafar pel seu costat, em va agafar i em va dir, senyor Joan, em va dir, per què va pel carrer amb aquestes andròmines? Jo venia del canyit carregat, no? Diu, la gent es pensarà que lo senyor jutge no es guanya la vida. I diu, per què no va a Cal Estevet, que és una casa que hi ha de mobles aquí baix, que és molt barato, i li solucionarà el problema. Però no ho faci, senyor, no ho faci. Aleshores jo vaig comprendre que aquestes coses eren molt mal vistes. Després ja no. El 1949 es casa amb Maria Lluïsa Cortés. Superades les primeres indecisions i dubtes, l'ofici de jutge, que exercirà després de la Granadella a Banyoles i Gandesa, li permetrà disposar de molt de temps per dedicar-se a escriure.